pues serà un pinxo de polp i acompanyat també d'una tostada espencat muntada de sobrassar amb mel, un figatell de ceba caramel·litzar, unes tabletes de formatge i també unes croquetes de rabo de bou. I farem a cada 4 persones pues, un poc de calamar a la planxa, una fritura de peix i després serà un plat de rabo de bou al Pedro Ximénez i un entrecot de vaca gallega o trinxaet per a compartir. Pues bueno, el nom del sequer ve pues, de lo que era un secadero antes de raïm, de moscatell, raïm de moscatell, que el secaven per a fer pansa i per a vendre-la. Pues antigament la meva família, siga abuelos o bisabuelos o els tios de mon pare o família, pues es dedicaven a això. Pues el sequer és un restaurant familiar. El portem entre nosaltres del 2000, el 2000 van obrir i fins ara. Si la gent ve a menjar arròs, fem arròs a banda, arròs negre, fideuà negra, arròs amb cigaletes i rap. Pues el que té no ho sé, però és que este poble avui en dia és molt especial. La gent, no sé, hi ve i no sé, dirigent.